Custo Dalmau ha estat el dissenyador responsable de tancar el tercer dia del 080 BSN Fashion. Dalmau proposa per la primavera-estiu de l'any que ve una dona esportiva, amb dessuadores, gorres i sabatilles. Sempre colorista, presenta peces d'inspiració ètnica, amb mescla d'estampats, tocs brillants, colors fluor i teixits sedosos. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, no s'ha volgut perdre la desfilada i donar així suport a la indústria catalana. Jo crec que és un èxit magnífic i jo crec que estem col·locant les pedres definitives del que ha de ser la moda a nivell de Catalunya i de Barcelona. El 080 també dona espai a aquells dissenyadors de petit estudi. A l'Open Area, aquests joves bigatans presenten les seves ulleres fetes de fusta. Van exaurir les 1.500 que van dissenyar inicialment i ara ja n'han encarregat 5.500 més. Han vingut des de bloggers, a televisions, a gent famosa que s'ha ficat les ulleres, estilistes, fotògrafs, molta gent, i la veritat és que superbé. Molt de barret de palla, alguns teixits de lli, de cotó, però molt de barret de palla, el que més es porta i el que més agraeix la gent, més transpirable, etc., per protegir del sol, també. Tant valor tenen ells com qualsevol de les grans indústries que tenim, perquè jo sempre dic que tothom ha començat un dia, vull dir, no hi ha ningú que neixi gran. Juan Pedro López, Elia Vela o Totón Comella també han presentat les seves propostes en moda en aquest tercer dia del 080.